Doncs, com tots els meus companys, jo també faig dos personatges força diferenciats entre ells. Un és Atalet, que és una dona de casa seva, que no treballa, d'una família molt tradicional, i és un personatge immobilista, diguem-ne, que no qüestiona mai si les coses estan bé, si estan malament, sinó que va seguint la vida amb allò que li ha tocat, cuidar de la família, no cridar, l'home és el que mana, i el seu conflicte ve amb una germana que té, que no hi ha manera de casar-la perquè és molt contestatària. L'altre personatge que faig és la mestra, no té nom propi, sinó la mestra, i jo crec que això és perquè a Turquia, durant molt de temps, hi ha hagut dues feines o dues posicions, digue-li com vulguis, que han sigut molt importants i molt intocables en aquell país, que eren l'ensenyament i l'exèrcit, i que amb la vinguda al poder de l'Erdogan aquestes coses han canviat una mica. Abans era un país molt laic, en el que evidentment podien conviure totes les religions, però que es considera un país laic. Aquesta senyora evidentment no practica religió, i en aquesta última purga que hi ha hagut, ella també ha perdut la feina, com 1.000 o 2.000 o 3.000 no sé quants mestres i professors universitaris. I aleshores una mica el que fa en aquesta funció és, com us ho diria, no és denunciar, perquè no és una denúncia el que fa, sinó que està trista, diguem-ne. Parla d'una profunda tristesa de com els nois no poden estudiar, com han de marxar, com cada vegada l'ensenyança té menys poder i menys importància en aquest país. Aquests serien els dos personatges.